Bon dia a tothom. Moltes gràcies per estar aquí i gràcies sobretot als organitzadors del Sakura Matsuri de Sabadell per creure en un any més en aquest projecte que és Diseño Japón. Pot ser que avui hi hagi persones que sigui el primer cop que ens escolten, però pels qui no em coneixeu, em dic Adrià i sóc el creador de Diseño Japón, un projecte, podcast... Bé, no sé gaire bé encara què és, però sí sé que parlem sobre el Japó i el disseny, amb persones expertes en cultura i història japonesa. I quan parlem de disseny, no parlem només de la part més material, sinó que també parlem de la part més immaterial, com la cultura, la història, que expliquen el per què una cosa s'ha dissenyat d'una manera i no d'una altra. Ja sigui, per exemple, el disseny d'estratègies militars o el disseny d'una illa artificial japonesa, temes que precisament vam parlar amb aquest senyor que tinc aquí al costat en podcast anterior i que podeu escoltar també al canal de Diseño Japón. I és que avui tenim molta sort perquè es troba entre nosaltres en Jonathan López Vera, doctor i divulgador en història japonesa, professor d'universitat i escriptor. I exdissenyador gràfic. Sí. Això, ho puc dir, això? Sí, i tant. No és cap secret. A més, és autor d'aquest llibre que teniu aquí davant, anomenat Història de los samurais, que, per cert, Jonathan, avui no aprofitaré per demanar-te el que me'l signis, perquè ja el tinc signat per tu, però potser quan surti la versió catalana del llibre aquest any, que crec que era el setembre, potser t'ho torno a demanar. Jo l'he de tenir el juny, el mes vinent, ja, però prefereixen esperar-se que surti al mercat al setembre, així que ja anirem fent hype. De nou, gràcies per formar part d'una xerrada més de Diseño Japón. Res a tu. Per cert, Jonathan, ja has anat a votar? No, encara no, aniré després. I a més sóc apoderat, així que avui tinc una tarda bastant llarga. Ànims. Fins que hi hagi recompte i tal. Molts ànims. Sí. Quina coincidència que just avui, 12 de maig, sigui les eleccions de Catalunya, per introduir el tema del que parlarem avui. Ja adelanto que no parlarem sobre les eleccions, més que res perquè a l'època a la que ens transportarem al Japó del segle XVII, d'eleccions democràtiques, com entenem avui en dia, més aviat escasses o nules. Bueno, també guanyava la dreta, eh? O sigui, al Japó guanya la dreta quan voten i guanyava la dreta quan no votaven, així que més o menys. El que sí existien eren guerres, batalles i sobretot, estratègies polítiques i militars per aconseguir arribar al poder. Però avui no ens centrarem tant en com aconseguir el poder, sinó com mantenir-lo durant segles. De fet, ara està de moda la sèrie Shoguns, per cert, no ens paguen per fer publicitat. No sé si algú que ens escolta, els oients o la gent que tenim aquí davant ho han vist. A la sèrie, un dels protagonistes és precisament de qui parlarem avui. No només explicarem com va aconseguir el màxim poder per governar el Japó durant el segle XVII, sinó també què va fer per mantenir-lo. Ens referim a Tokugawa Ieyasu, conegut com a Toranaga, a la sèrie de Shogun. Així doncs, avui a Diseño Japón ens farem les següents preguntes per intentar respondre-les. Com al segle XVII es va dissenyar un sistema que va proporcionar estabilitat a la societat japonesa? I compte, quan parlem d'estabilitat, a què ens referim exactament? Pau? Control? Poder? Benestar social? A través de quines eines es va aconseguir això? I a qui li interessava realment l'estabilitat del país i per què? Avui contestarem aquestes i a moltes altres preguntes gràcies a en Jonathan. Però abans de començar, he portat una petita sorpresa, Jonathan, ja que... Quina por. He pensat que estem a l'aire lliure, fa un bon dia. Ramones? Què et sembla si preparo ràpidament un vermutet mentre fem la xerrada? Em sembla genial. De fet, podem passar de la xerrada. Aviam, perquè a en Jonathan li agraden diverses begudes, no? Sí. I avui et donaré a escollir. No tenim Ramune, que no és una beguda japonesa. Avui tenim Schweppes Ginger Ale o un Bitter Cass. Jo tinc una norma. Si hi ha sol, o sigui, mentre és de dia, Bitter Cass i a la nit Ginger Ale. Perfecte. Doncs Bitter Cass pel Jonathan. Ja està freda i tot, tio. Ja està freda, sí. Bueno, a la vostra salut. I sí, sé que és una beguda de senyora, m'és igual. Tinc patatetes també, si en vols, Escolta, ara sí, comencem i posem llum al personatge de Tokugawa Ieyasu. Jonathan, perquè les persones que ens escolten ho entenguin, podries explicar breument qui era aquest home i què volia exactament Tokugawa Ieyasu? Breument no, però ho intentaré.
No sé explicar breument res, la veritat. Tokugawa Ieyasu és el que coneixem com a un dels 3 unificadors del Japó. Llavors hem de saber que el Japó portava des de meitat del segle XV en guerra absoluta, no una guerra del nord contra el sud o l'est contra l'oest, sinó tothom en guerra contra tothom, i llavors van ser 3 senyors samurais consecutius lluitant junts, perquè realment no eren enemics entre ells, que van anar estabilitzant-lo. Llavors, sempre s'ha de parlar de les 3 Maries. No? Aquests 3, Oda Nobunaga va ser qui va començar, va aconseguir unificar, és a dir, conquerir un terç del país, el terç central, aproximadament, però llavors ell va morir, traït per un dels seus generals. Això surt a Shogun, la Mariko, que té aquell trauma, no? De flaixos de Vietnam, d'una traïció i tal, doncs era el seu pare. Després va venir un vasall, un general de Nobunaga, que era Toyotomi Hideyoshi, que ell ja va conquerir tot el país, però ell no va aconseguir estabilitzar aquesta situació, en part perquè quan ell va morir el seu hereu tenia només 5 anys, no? També a la sèrie Shogun, doncs és el nen aquell. I després va venir Tokugawa Ieyasu. I Tokugawa Ieyasu, sí, es va trobar una mica ja la cosa feta, no? Sempre es diu, Oda Nobunaga va plantar l'arròs, Toyotomi Hideyoshi el va cuinar i Tokugawa Ieyasu se'l va menjar. No? Ell també havia contribuït, ell havia lluitat per unificar el país, però treballant pels altres. No? I ell va saber, primer, fer-se amb el poder. En teoria, ell formava part d'un consell de 5 regents que només havien de governar el país fins que el nen, l'hereu, tingués l'edat per fer-ho ell mateix. Però, bueno, ràpidament va haver allà problemes i ell es va fer amb el poder i, sobretot, i és del que parlarem una mica avui, ell sí que va aconseguir que el poder es quedés a la seva família, a la família Tokugawa, durant més de 2 segles i mig. Va haver 15 shogun, 15 governants, fins al 1868, tots de la família Tokugawa, i sobretot, durant aquests 250 anys, al Japó pràcticament no hi va haver cap guerra ni cap problema així social. Sí, de tant en quant hambrunes, quan hi havia males collites i tal, i alguna sublevació camperola per aquí i per allà, però veníem de més de 100 anys de guerra absoluta, i això el Japó no ho va conèixer ja fins al 1868. Tokugawa Ieyasu, què buscava exactament a part del poder? Volia prosperitat? Volia que es deixés de lluitar entre ells? O... Al final el que vol qualsevol governant, sobretot un governant nou, que arriba amb un govern nou, el que vol és estabilitat. Que aquella situació canviant deixi de canviar, perquè ara que mano jo, doncs no vull que res canviï, no? Vull seguir manant jo, i després el meu fill, el meu net, etc. Llavors això requereix de tota una sèrie de mesures per intentar que res es mogui. Llavors, mesures de tipus ideològic, no? Van adoptar el neoconfucianisme xinès com a ideologia oficial, que és una ideologia que bàsicament el que potencia és que tu has de ser allò que ets per naixement i no voler ser gaire cosa més, i allò que ets fer-ho el millor possible, però que les coses no canviïn, que tot segueixi igual, i una sèrie de mesures polítiques, que és el que avui parlarem, per intentar, bàsicament el que volien era posar... No? Estabilitat, no? Sí, que comentaves. Sí, abans que hi hagués un problema, prendre mesures perquè no s'arribés a produir. De fet, les persones que ens escolten saben perfectament que perquè hi hagi estabilitat social i pau, sovint és necessari un cert grau de, podríem dir, control, gestió, i aquest control pot prendre diverses formes, no? Com ara l'aplicació de lleis i regulacions, la preservació de l'ordre públic, la gestió de recursos, o la promoció de valors i normes compartides, com ara, per exemple, ens comentava el Jonathan amb el neoconfucianisme. No? I pel que he llegit al teu llibre d'Història dels Samurais, Tokugawa Ieyasu, el seu fill Hidetada i el seu net Iemitsu tenien força clar el que havien de fer. Quina va ser una de les primeres coses que va fer Tokugawa Ieyasu per començar, diguéssim, a estabilitzar el Japó? Ell primer el que van fer és utilitzar allò que havien heretat, allò que ja hi havia, perquè ho va crear Toyotomi Hideyoshi, aquest el segon dels 3 unificadors, doncs allò que els hi va semblar bona idea, doncs lògicament ho van mantenir, no? I algunes d'aquelles coses no només les van mantenir, sinó que les van perfeccionar, les van acabar d'arrodonir. Llavors aquí tenim un munt de lleis enfocades a mantenir l'estabilitat. Per exemple, es va decretar, això ho va fer Toyotomi Hideyoshi, es va separar les diferents classes socials, o estaments socials, millor, es va definir quin estament era doncs, els camperols, els comerciants, els samurais, etc. I llavors es va establir que no es podia canviar d'un a un altre. És curiós que això ho va fer Toyotomi Hideyoshi. Què vols dir que no es pot canviar? Sí, si tu eres el fill d'un samurai, no podies dir, mira, doncs jo no vull ser samurai, jo prefereixo obrir-me una botigueta i ser comerciant. No podies.
i al revés, tu no podies ser un camperol i llavors un camperol podia ser cridat a files, si feia falta, no? com a soldat d'infanteria, no? Com a Shigaru, que es deia, però si abans es podia pujar, llavors tu podies quedar-te, no? Com quan es feia aquí la mili i algú es reenganxava i es quedava, i llavors podies anar pujant dins d'aquell exèrcit. De fet, Toyotomi Hideyoshi va començar així, ell era fill d'un camperol i va anar pujant fins a ser el japonès més poderós de la història. Però ell va tancar la porta, després de passar ell, no? Va decretar que això ja no es podia fer. Doncs a partir d'aquell moment, res. Si tu eres el fill d'un camperol, el teu objectiu a la vida era ser el millor camperol que poguessis ser, però no voler ser cap altra cosa. I això per què es va fer així? És a dir, per què aquesta rigidesa, no? Si ets un fill d'un comerciant o un camperol, doncs, ei, tu també ho seràs. Que les coses no es moguin. Al final tot va encaminat cap a lo mateix. La prohibició del cristianisme, l'expulsió dels europeus, fer, per exemple, en el moment en què regules qui és camperol, qui no ho és, per exemple, pots dir que a partir d'ara només els samurais tindran armes i els camperols no en tindran. Això què fa? Això estàs tallant una mica la possibilitat de que un grup de camperols d'una vila doncs es rebel·lin en contra del seu senyor. Això fa que el daimyo, que el senyor d'aquell territori, d'aquell feu, estigui tranquil perquè d'ell cap a baix no se li rebel·laran, i llavors això també fa que, en aquest cas el governant, també sàpiga que no tindrà problemes a les províncies, que no hi haurà un senyor que per pressió dels seus ciutadans llavors es revolti en contra del govern central. I això va ser una de les primeres coses que va fer Tokugawa Ieyasu? Sí, va mantenir això, el tema de les armes, el tema del control, que només hi hagués un castell per feu, un castell per domini, per territori, amb l'excusa, en teoria, de ja no hi ha guerres i no hi haurà guerres, ja no ens fan falta tants castells com teníem abans, doncs només un. Això va fer, a més, van decretar que els samurais ja no podien viure a les viles, als pobles, sinó que havien de viure o bé al castell o bé al voltant del castell. Això va fer créixer les ciutats. Al mateix temps, els camperols, encara que, per exemple, els hi havien impedit ser una altra cosa que no fos ser camperol, i els havien tret les armes, però també els havien tret els samurais del damunt. És a dir, els samurais ja no estaven per allà emprenyant. Has dit que els camperols li van treure les armes. Això vol dir que només algun tipus d'estament social devia tenir armes. Només els samurais. Això també va deixar els camperols una mica indefensos, perquè, clar, només tenen armes els samurais, sí, però també hi ha gent que està fora de la llei, no? També hi havia bandits que podien atacar una vila camperola per robar, i aquells sí que portaven armes, lògicament. Llavors, bueno, els camperols es van haver de buscar una mica la vida i van desenvolupar tota una sèrie d'armament a partir d'eines del camp, no? Els nunchakus i altres armes que coneixem d'arts marcials es van inventar per això. Eren utensilis de treball del camp. Van haver de dissenyar les seves pròpies armes perquè tenien prohibit tenir armes. Total. La porra que veiem que porten molts policies, que és allò que no és només un pal, sinó que té un altre petit que hi surt, encara que ells la utilitzen per pagar igual, allò es diu tonfa i és una cosa que servia en un principi per moure una pedra de molí, fer-la rodar, i els camperols la van haver d'adaptar una mica, i llavors si hi havia algun tipus d'inspecció, diguéssim, doncs és com armes, no, jo no tinc armes, mira, això és per moure la pedra del molí, això és per treure el gra de la palla quan fem la collita de l'arròs, etc. Fa un moment comentaves que els samurais havien de viure al castell, no? Tinc entès, segons el teu llibre també, que això és interessant a nivell d'arquitectura, que a partir de que Tokugawa Ieyasu va obtenir el títol de shogun, no es podien construir castells així a la babalà, no? No, ni ampliar els que ja tenies. De fet, el 1615 es va publicar un codi de normes, que era el Buke Shohato, que després, 20 anys després, es va ampliar, que establia tota una sèrie de normes, sobretot pels samurais i pels senyors. I una de les coses que impedia moltes, i totes enfocades al final al mateix, però una de les coses era doncs això, que els castells s'havien de reparar quan fos necessari, s'havia d'informar al govern de que es anava a reparar un castell. I per què reparar? És a dir, quin sentit té això? Bueno, pel pas del temps, senzillament. Perquè els senyors també tenien prohibits fer la guerra entre ells. És a dir, a partir d'ara ni feu la guerra contra el govern ni tampoc entre vosaltres. Qualsevol problema ens ho dieu a nosaltres i ho apanyem, no? Però si havien de fer qualsevol reconstrucció, qualsevol canvi en un castell, havien d'avisar el govern, i aquell canvi no podia ser, en principi, per ampliar ni per millorar, diguéssim. Era mantenir-lo com estava, però ja està. I es podien construir, no sé, molts castells o per territori? Un per territori i ja està.
Era com, vale, el senyor de cada territori viu al castell, té allà els seus homes i ja està. I això va fer, lògicament, que tots els comerciants artesans anessin a viure allà i les ciutats van començar a créixer moltíssim. No? I llavors ens trobem que va haver un moment en què la ciutat més poblada del món, amb molta diferència, era Edo, el que avui en dia coneixem com a Tòquio. Tenia 1 milió d'habitants, mentre que les ciutats més poblades d'Occident, que serien París o Londres, tenien 350.000. És a dir, pràcticament ho triplicava. I al Japó hi havia altres ciutats com Osaka o Kyoto que també tenien uns 350.000 habitants. Així que estem parlant d'un grau d'urbanització molt, molt elevat pel seu temps. Abans comentaves un altre tema, no, que hem pogut veure en moltes pel·lícules, no? Silencio, per exemple, de Martin Scorsese i altres, no? Que és la prohibició del cristianisme. Sí. Clar, jo tinc entès que abans de Tokugawa Ieyasu, diguéssim, fos el shogun, sí que hi havia forces relacions amb el cristianisme, no? Però Tokugawa Ieyasu no era gaire fan dels cristians, no? Cap dels governants del Japó era gaire fan dels cristians perquè eren un focus potencial, és a dir, potser sí, potser no, però el risc és massa gran d'inestabilitat. Llavors, Tokugawa Ieyasu, Toyotomi Hideyoshi ja va arribar a aquella conclusió i ja va començar a prohibir-lo, però als 2 anys es va morir. I llavors Tokugawa Ieyasu va fer una mica de tabula rasa, és a dir, bé, comencem de nou. I ell, per exemple, estava molt interessat a negociar amb els castellans, que estaven a Filipines, perquè els castellans tenien un comerç, no? La línia comercial, diguéssim, una ruta que unia Manila, a Filipines, amb Acapulco, i a partir d'allà doncs, creuaven Mèxic i arribaven a Europa. Tota una línia comercial que, a més, passava molt a prop del Japó, perquè per anar de les Filipines a Acapulco, encara que tu miris un mapa i facis una línia recta, aquella línia recta no existeix, les corrents marines no et deixen fer-la. Has de pujar molt cap al nord, has de passar pràcticament fregant el Japó i més cap al nord, i llavors creuar pràcticament per l'estret de Bering i baixar, no?, per la costa dels Estats Units. I ell volia, doncs, ja que passeu per aquí al costat, pareu al Japó, no?, i volem participar d'aquesta ruta comercial. I també volia que els castellans li enviessin tècnics en mineria, perquè al Japó hi havia molta plata, s'estava explotant molt, però no tant com els castellans estaven explotant mines a Sud-amèrica, no?, a Potosí i altres mines. Llavors era com, ei, anem a fer negocis. Castella no estava gens interessada en fer negocis al Japó, però tampoc els hi volien dir no. Per què? Perquè llavors el Japó podia agafar 300.000 soldats, així, portar-los a Filipines i treure'ls d'allà, no? Llavors era com, bueno, havien de mantenir una mica un... I llavors ell anava demanant tècnics en mines i l'únic que li enviaven eren monjos, perquè el Japó sí que estava interessada en... monjos, Castella, sí, bonzes, o sigui, monjos, jesuïtes, sacerdots, etc. No? I com s'ho prenia això, ell? Doncs al principi bé, bueno, sí, el proper vaixell, però l'estaven marejant i al final va dir, mira, sabeu què, que s'ha acabat. Llavors, en 1614 va decretar la prohibició del cristianisme i un parell de dècades després, entre el seu fill i sobretot el seu net, Iemitsu, van decretar que tots els estrangers que hi hagués al Japó havien de marxar, que els japonesos ja no podien sortir del país, fins i tot alguns que els hi va agafar fora, comerciants, no van poder tornar a entrar al Japó, es van haver de quedar a viure doncs, a Tailàndia o on estiguessin. Tot això pel risc, no?, de que pogués ser algú reconvertit, encara que fos japonès. Clar, és que ells sabien perfectament, perquè li havien explicat als portuguesos i als castellans, que a Sud-amèrica s'havia conquerit enviant primer els sacerdots, no? Convertint a la gent i llavors fent que gent local es posés de part dels invasors, diguéssim. I a Filipines va passar el mateix. Llavors ells no volien que el Japó passés també el mateix. Realment Castella no tenia poder en aquell moment ni per arribar ni a concebre la idea d'enviar tropes al Japó, però ells no ho sabien, els japonesos. I a més, bé, com que hi havia alguns senyors de Kyushu, de la illa més al sud del Japó, que s'havien convertit al cristianisme per interès comercial, però s'havien convertit. I ja les segones generacions, clar, el que es converteix per interès es deixa de convertir pel mateix interès. Però si algú es converteix i llavors el seu fill de 5 anys també el bategen i a partir d'allà comencen a una escola de jesuïtes, que és el que feien els jesuïtes. Perquè hi havia escoles de jesuïtes al Japó. Exacte, clar, i no pels nens pobres, sinó pels nens rics. Si jo educo a un nen que és l'hereu d'aquesta casa samurai, quan aquest senyor tingui 30 anys i hereti la posició, és dels meus. No? I això és el que feia por realment al Japó, no? La segona generació. Els primers, quan el senyor el shogun els digui tu deixes de ser cristià, deixa de ser cristià. I molts ho van fer i de fet van perseguir ells, els cristians. Però hi havia alguns altres de segona generació que ja començaven a ser cristians de veritat. I allò era molt, molt perillós. Llavors, van intentar primer
treure la religió, mantenint el comerç, tal i qual, van veure que era impossible i van dir, mira, saps què? S'ha acabat, tot fora. Llavors ho van prohibir absolutament tot. Van deixar, com vam parlar aquell dia de Dejima, no? Van deixar un contacte puntual amb els holandesos. Que això és interessant, perquè qui no ho sàpiga... Més que res per tenir notícies a l'exterior. El govern va dissenyar una illa artificial per mantenir contactes amb els holandesos a nivell comercial, que es diu Illa Dejima, d'acord? La van dissenyar artificialment A Nagasaki. a Nagasaki i era l'únic contacte que hi havia. Sí. La van construir en principi pels portuguesos, però com al final van decidir quedar-se amb els holandesos, doncs els portuguesos els van fer fora juntament amb els castellans, els anglesos van marxar ells sols abans que els fotessin fora, i amb els holandesos van arribar a un tracte, i aquest tracte va estar funcionant durant 250 anys. Hi havia una petita illa artificial allà, molt petita, encara existeix, ja no és una illa perquè la ciutat ha crescut al voltant, jo vaig estar allà fa 5 anys. Que era un projecte per intentar treure Sí, tots els edificis del voltant, però... No, és impossible, i han de desviar una autopista, o sigui, no, allò es quedarà com està. Avui en dia és una espècie de museu a l'aire lliure, parc temàtic, diguéssim. Està molt bé. Però això, i durant 250 anys, els holandesos enviaven un vaixell cada any, no des d'Holanda, sinó des de Jakarta, des de la Indonèsia holandesa, enviaven un vaixell que comerciava i també informava al Japó del que estava passant a la resta del món. Escolta, i clar, tu vas dir, van prohibir el cristianisme i ja hi havia japonesos cristians al Japó. Què va passar amb aquests que... Perquè clar, si ets cristià i ets japonès, què passa? T'expulsa també? O... Clar, la majoria de cristians que hi havia al Japó, amb moltíssima diferència, la gran majoria ni tan sols ho sabien, que eren cristians. És a dir, el seu senyor, que tenia un feu amb 25.000 persones, doncs per tenir bones relacions amb els jesuïtes, un bon dia decidia que aquells 25.000 els signava un paper i passaven a ser cristians. I la missió jesuïta japonesa, que en el moment de més gent, de més efectius, van tenir 150 persones, i d'ells només unes 50 eren sacerdots, els altres eren ajudants, germans, que li deien, doncs tampoc no podien realment convertir tota aquella gent, no? Fer misses per tota aquella gent i tal. Llavors molta gent doncs, els van dir, ara eres cristià. Pues vale. I després als 4 o 5 anys, o quan es va prohibir, els van dir, ja no ets cristià. Doncs vale. Però els que realment eren cristians, el que es feia era que es feien unes inspeccions, que també surt a la pel·li de Silenci, de Scorsese. Es anava per un poble, es feia que tota la població tots es posessin allà en fila, els anaven cridant pel seu nom, perquè això és una cosa que va fer també Toyotomi Hideyoshi, que va fer censos de tota la població. Els anaven cridant pel seu nom i llavors posaven a terra una estampa de la Verge o de Crist o un crucifix, etc. i els hi feien o bé escopir o bé trepitjar-lo. I llavors doncs, hi havia alguns que no volien, perquè realment sentien que eren cristians i tal, llavors aquests els executaven i ja està. Que des del nostre punt de vista dius, doncs trepitja-ho, tio, i segueix sent cristià, no? Que no? Però molts d'ells no, molts d'ells preferien morir i així va anar la cosa, però al final ho van erradicar. I dius que va fer un cens de la població i, per curiositat, va ser el primer en fer-ho? Perquè... Va ser el primer a fer-ho a nivell nacional, perquè almenys durant molt de temps. Perquè, clar, venim d'una etapa llarga com de 150 anys que el Japó està dividit, que cada territori és com un petit rei. Hi ha un govern central, dels Ashikaga, però realment només controla la capital, i la resta són com petits. Llavors, Hideyoshi, segons anava avançant i anava conquerint territoris, anava fent tot aquest tipus de recomptes. No només de població, sinó també molt important de producció, de productivitat de l'arròs. Els territoris van passar, en comptes de comptabilitzar-se en tamany, van passar a comptabilitzar-se en producció. És a dir, si tu tens un territori petit però que produeix més arròs que un territori que és més gran, doncs aquell val més diners. De fet, perquè els diners equivalien a arròs. Tu eres un senyor samurai i et donaven un feu, un domini de 20.000 cocos, que el coco és la unitat amb la que es mesurava, un coco són 150 quilos d'arròs, doncs t'és igual si és un territori més bonic, més lleig, més gran, més petit, produeix 20.000. Sempre serà millor que un de 10.000, perquè al final aquells 20.000 de mitjana, no? Aquells 20.000 és amb el que tu pagues tota la resta. Pagues els teus vassalls, pagues si s'ha de construir alguna cosa, equival a diners, al final. Abans comentaves el tema de que Tokugawa Ieyasu va fer aquesta divisió dels estaments socials i clar, jo ara m'estava preguntant, d'acord, els samurais eren un d'aquests estaments socials. Clar, no estaven en batalla perquè el que buscava Tokugawa era estabilitat. Què feien els samurais? Gairebé res. És a dir... No feien res? Molts es van reconvertir... És que una altra cosa que es va establir, quan es van diferenciar les classes, una altra cosa que es va establir és que els samurais cobrarien un sou públic.
un sou que li paga el seu senyor, no? Amb aquests cocos. O sigui, com ser funcionari, però Una mica. però sense fitxar. Una mica, i hereditari, etc. Fins llavors, com cobraven els samurais? Cobraven en funció de les seves morts en batalla. És a dir, quan tu anaves a una batalla, si havies matat a 4 enemics, una cosa que no surt a les pel·lícules és que els samurais anaven recol·lectant caps. És a dir, tu mataves en batalla amb algú i llavors... T'anava a dir com es comptabilitzava això. Doncs Si hi havia així. algú allà que no anava apuntant... Tallaves el cap i te'l penjaves al cinturó. Que no sé quan ha de passar 4 o 5 caps enganxats al cinturó, però sí, no sé com lluites amb Bueno, que allò. devia haver el típic espavilat que passa per allà i comença a tallar caps però ja estan morts, no? I llavors al final hi havia una taula una mica com aquesta que tenim, amb algú allà apuntant, i llavors tu passaves i deies 5, no? I en funció d'allò cobraves. En canvi, a partir d'aquest moment, no. Tu tens un sou que et dona el teu daimyo, no? El teu senyor, que està estipulat doncs, en funció del que sigui, i tu cobres tants cocos. No és a canvi de la feina, és a dir, hi havia alguns samurais que treballaven, que es van reconvertir com a buròcrates, administratius, comptables, etc. Hi havia alguns que seguien a l'exèrcit, perquè per si de cas, lògicament, al Japó continuava havent un exèrcit, però ja no era tan gran, centenars d'exèrcits diferents amb milers de persones, sinó que era una cosa molt més continguda, però molts d'ells directament no tenien feina. Llavors, ells eren la classe benestant, era la classe amb educació. Llavors, durant tot el període Edo, que és aquest període de pau, d'uns 250 anys, floreixen les arts, en part per dues coses. Una, que no hi ha guerra, una situació de guerra, la gent no està per poesia, i una altra, perquè tens tota una classe social molt ben educada i amb molt temps lliure. Llavors, la majoria d'escriptors, poetes, la cerimònia del te, totes aquestes coses que lliguem, el teatre, que lliguem amb el període Edo, de floriment de les arts, estan, sobretot, fetes per samurais. Tenen diners, tenen educació, tenen temps. Són els que es poden dedicar a escriure un poema, no? El comerciant està portant la seva botiga, l'artesà també, i el camperol no, diguem. De fet, m'estàs fent pensar en avui en dia, no? És a dir, quan pensem en gent amb poder adquisitiu alt, tenen més temps, es dediquen més a les arts, a la creativitat, no? Una mica al final està clar que si tens més poder adquisitiu, Clar. doncs pots dedicar-te més temps a desenvolupar-te creativament. Correcte. Doncs una mica el mateix. Tokugawa Ieyasu, quan va aconseguir el seu títol de shogun, clar, imagino que va guanyar els seus enemics, no? Però clar, no els va matar tots, perquè el Japó era molt gran. Clar, jo entenc que deu haver-hi gent que estava a favor de Tokugawa i gent que no ho estava, però que encara estava viva. Sí, molts. I què va fer amb aquestes persones? Doncs ell, després de la batalla de Sekigahara, que els que heu vist Shogun és aquella batalla que t'anuncien al final del darrer capítol, no?, que hi haurà, doncs després d'aquella batalla va haver molts senyors enemics seus que directament els va executar, no? Uns 80 o així senyors enemics els va executar, però a molts altres els va incorporar al seu sistema. Això sí, el que va fer és que va crear com dues categories de senyors, no?, de daimyo. Hi havia els Tozama, daimyo... Els daimyo, perquè tothom ho entengui, què és un daimyo? Un daimyo és el que... És que no m'agrada dir senyor feudal perquè s'ha de dir amb moltes cometes, però bueno, és un senyor samurai que controla un territori, no?, un feu. I per això acostumem a dir lo de feudal. I llavors és un senyor que doncs pot tenir un feu molt gran i molt important o més petit, però controla un territori. I el govern dels Tokugawa funcionava com una espècie de federació, és a dir, aquells senyors tenien bastanta autonomia. Només amb alguns temes i amb algunes lleis i havien d'estar per sota supeditats al govern, no? I estaven molt controlats, però realment, si no donaves cap tipus de problema, els daimyo vivien molt, molt bé. Llavors, el que van fer els Tokugawa és que van fer dues categories de daimyo. Per una banda tenien els Tozama i per una altra tenien els Fudai. Els Fudai eren aquells que ja eren del seu bàndol, abans de la batalla de Sekigahara, eren els seus aliats, diguéssim, i els Fudais eren els col·leguis, no? Sí, que eren uns aproximadament 175 senyors, mentre que els Tozama, que són els senyors de fora, literalment... Que aquests són els apastats, no? Aquests són, exacte. I aquests eren menys, aquests eren uns 85. En què es traduïa aquesta... pertany a una categoria o a una altra?
Primer... Clar, perquè t'anaven allà amb una carta, com tu ets Fudai i tu ets... Sí, realment estaven així. Primer, van col·locar els Tozama, que són els perillosos, entre cometes, són els que has de tenir més compte amb ells perquè eren enemics, els van col·locar a llocs més allunyats del centre del país, no? D'on es prenen les decisions, on està tot el centre, els van col·locar a llocs allunyats una mica més de les vies de comunicació importants. Punts estratègics que no tinguessin I sempre amb algun senyor de confiança a prop, per, si s'enteraven que aquell senyor estava planejant alguna cosa, doncs poder reaccionar. I sobretot, aquells Tozama, aquells apastats una mica, aquells no podien optar a càrrecs importants dins del govern. És a dir, no podien ser doncs, el ministre de Comerç, etc. I això va ser durant tot aquest temps. De fet, una de les mesures més importants que va prendre els Tokugawa i que va tenir més recorregut i més conseqüències, també anava una mica lligada amb això. I és que es va establir, i això va fer, per exemple, que Edo creixés tant, com hem dit, no? 1 milió de persones, es va establir que tots els senyors, en un principi era una llei només pels Tozama, però al poc temps es va veure que era un molt sistema i es va aplicar a tots, es va dir que tots els senyors samurais havien de tenir 2 cases. Una casa, una residència oficial a la seva província i una altra a Edo, a la ciutat del shogunat. Espera. O sigui, els hi va regalar un xalet... No, se l'havien de pagar ells. Se l'havien de pagar ells, Però havien de tenir 2. Un, imaginem-nos que és Catalunya, no? I llavors diuen, vale, tots els alcaldes de Catalunya han de tenir 2 cases. Una al seu poble, no? Doncs el de Sabadell, la té a Sabadell, però també ha de tenir una a Barcelona, ciutat. I a la de Barcelona ciutat hi ha de viure la meitat del temps. En aquest cas, com Sabadell està a prop de Barcelona, doncs bé, pot viure mig any i mig any. Però el de la Vall d'Aran, doncs com que serà més rotllo anar i tornar, doncs 1 any i 1 any, no? Depenia una mica de... Però important, la seva dona i els seus fills viuen a Barcelona. La seva dona i els seus fills viuen Sempre vivien... Sempre. Les famílies vivien a la capital. O sigui... el senyor havia d'estar anant i tornant, però la seva dona i els seus fills vivien sempre a la capital. Allà controladets, no? Una mica... Home, clar, això és un sistema d'hostatges. Si jo m'entero que tu allà a Manresa estàs començant a fer algun tipus de complot, estàs tramant alguna cosa en contra del govern, doncs el primer que faré és pelar la teva dona i els teus fills. Això per una banda. Per una altra, un cop que passa una generació i un d'aquells fills que s'ha criat a Edo llavors passa a ser el daimyo, no? Hereta la posició del seu pare, resulta que per ell, el mig any que passa al seu territori és quan ell sent que està fora de casa. Ell s'ha criat a Edo. No? Llavors, ell es trenca una mica el lligam, l'arrelament, amb aquella... Això fa que encara sigui més difícil per ell rebel·lar-se en contra d'Edo, perquè és casa seva, diguéssim. Estàs més centralitzat, diguéssim, mentalment, no? Exacte. I per una altra banda també, tot aquell viatge que han de fer anar i tornant, clar, no és que el daimyo agafi un cavall i se'n vagi de... Però això t'anava a dir, perquè imagino que anaven tota la comunitat. Una comitiva gegant, no? Allò era molts diners. És una forma de que els daimyos també gastessin diners. Si t'estàs gastant diners en coses d'aquestes, no te'ls gastaràs en una rebel·lió, no? I a més, què passava? Que a Edo, com que estaven totes les dones de tots els samurais, tots els fills, i la meitat del temps estaven també milers de samurais que venien d'allà, això també feia que el nivell de vida d'aquelles famílies a Edo fos molt alt per aparentar. Era com que es vegi que jo sóc la dona de tal daimyo i aquest daimyo és més important que el malparit del meu veí. No? O sigui, la seva batalla era una mica més... I gastaven molts diners en temes de teatre, roba, aquest tipus de coses, no? Fins al punt de que molts daimyos anaven a final de mes així, no? Perquè entre la comitiva, mantenir el ritme de vida de la seva dona i els seus fills gastant a Edo i ells quan anaven també, doncs allò va tenir també moltes repercussions. Què més? Va fer que el Japó tingués un sistema de camins, de carreteres i d'àrees de servei a les carreteres al·lucinant, que això va fer que després, al 1870, quan van començar a implementar el ferrocarril, ho fessin superràpid. Per què? Perquè els camins, els ponts... Ja estaven fets. Ja estaven fets, només va ser qüestió de tirar via pel damunt, no? És a dir, va dissenyar l'entorn geogràfic acord a aquest sistema d'estabilitat que era... Clar. Vas i tornes... I tenir aquest tipus de carreteres, carreteres grans, on podien circular molta gent, també va fer que el comerç també florís. Era molt fàcil enviar mercaderies d'Osaka fins a Edo ràpidament, perquè tenien tot un sistema muntat, així que va tenir moltes repercussions. I a Edo també va tenir moltes repercussions, perquè, per exemple, tot el tema de les geixes, dels barris de plaer, etc. Una ciutat, Edo, amb 1 milió de persones, però que molts d'ells són homes que han deixat la dona a la província i que estan un any a Edo,
doncs la prostitució i aquest tipus de coses van florir moltíssim, no? Ja no hi havia control, i això va fer també que els barris de prostitució no hi anaven només amb allò, sinó que anaven a passar el dia. Doncs el teatre kabuki, el tema de les cançons, la música, les geisha, que al final no són prostitutes, tocaven música, explicaven històries, etc. també es va popularitzar. És a dir, tot aquest sistema de fer que tanta gent estigués anant i tornant va tenir moltíssimes conseqüències a nivells previstos i a nivells no previstos. No? Tot el tema de... Clar, els Tokugawa no sabrien el tema de, mira, fem uns camins genials i després quan haguem de posar locomotores això estarà tirat, no? Lògicament. Així que va haver moltes conseqüències amb les que ells no comptaven. Indirectes, ja veig. Tenia tot força controlat, pel que expliques. Es tractava de tenir els daimios contents, és a dir, mira, no tindreu rebel·lions als vostres territoris, no vindrà un grup de pagesos i us fotrà fora del castell i us tallarà el cap, perquè no tenen armes, tal i qual, no sé què, ja els tenim molt controlats, però al mateix temps vosaltres també esteu controlats. Llavors és com donar-los una bona vida perquè no vulguin jugar-se-la, i al mateix temps, en cas de que se la volguessin jugar, també et tinc agafat, et tinc lligat. O sigui, quan jo m'enteri que tu estàs a la teva província i has començat a tenir contactes amb altres per revoltar-te en contra meva, la teva dona i els teus fills els executo. Llavors era una mica allò del pal i la pastanaga. I a nivell de drets, tu has comentat que els Tozama, que eren els apastats, diguéssim, Sí. a nivell de drets, a part de no poder formar part del govern, etc., hi havia alguna altra cosa que no tenien de dret comparat amb els Fudai, que eren els col·legis? Hi havia lleis que aplicaven per tots, però eren bastant més estrictes en el cas del Tozama. Doncs el tema, per exemple, qualsevol tipus de matrimoni entre les classes més altes, no, els daimyo, l'havia d'autoritzar el govern, per exemple, per intentar que no, mitjançant el matrimoni no es fessin aliances entre diferents daimyo que poguessin ajudar a revoltar-se contra el govern i aquest tipus de coses. És a dir, els tenien una mica més... Els tenien collats a tots, perquè no s'acabaven de refiar del tot de ningú, però els Tozama més. I, de fet, si mirem després el 1868 o a partir de 1853, quan torna a haver-hi gresca al Japó i tornen a haver-hi problemes i guerres i tal, i hi ha uns quants senyors que acaben amb els Tokugawa, quan tot això s'acaba, si mirem d'on són aquells senyors que s'han revoltat en contra del govern, són de províncies Tozama. És a dir, aquells apastats li han guardat una mica el greuge. El rancor estava allà. El rancor estava allà durant 250 anys. Això em sona, tot això. Sí, bueno, és la típica, no? És com els pobles, no? Que el cant no sé què no poden veure els cant no sé quants perquè fa 250 anys li va moure les lindes i aquest tipus de coses, doncs, una mica portats a un nivell més macro. Comentaves una cosa ara, que era el tema de matrimonis, no? Que és molt interessant perquè hi havia la cort imperial japonesa i, clar, jo estava pensant, Tokugawa Ieyasu, tonto no tenia un pèl. Llavors, no sé si d'alguna manera, perquè, clar, a tu t'interessa que la cort imperial estigui contenta amb tu, no? Perquè al final, en el fons, són els que manen, tot i que tu tinguis el poder i manis a nivell executiu. La legitimitat, diguéssim, te la donen ells. I Tokugawa Ieyasu va fer alguna cosa, diguéssim, per, no sé, aproximar-se a la cort imperial o establir-hi relacions? Va copiar un model que s'ha fet al Japó des del principi mateix de la Casa Imperial, que és vincular-te matrimonialment amb la Casa Imperial. És a dir, tu tens una de les teves filles, la cases amb el fill de l'emperador. No? Això què fa? Doncs que el següent emperador, o sigui, quan aquell fill de l'emperador sigui emperador, l'emperadriu, encara que és consort, doncs és dels teus, i sobretot, quan tinguin un fill, aquell fill, els matrimonis a aquest nivell, no, de samurais i sobretot de cortesans, els matrimonis no viuen junts a la mateixa casa. No? Els fills viuen amb la mare i la mare normalment viu amb la seva família paterna. No? Amb la qual cosa, aquell net, és a dir, aquella tercera generació, ja no només és fill d'una mare Tokugawa, sinó que es cria amb els Tokugawa. Amb la qual cosa, quan ell arribi a ser emperador, el seu referent, no, com a cap de família, no serà el seu pare emperador i el seu avi emperador, sinó que serà el seu avi Tokugawa, perquè és amb els que ha viscut
des de petit. Això és ja et dic, això ho havien fet els Soga, al principi de tot de la Casa Imperial, després ho van fer els Fujiwara, és a dir, és una estratègia completament habitual i ell va fer una mica el mateix. Però en comptes de ser una família cortesana, va ser una família... I per altra banda, doncs, va fer que la cort visqués bé, això ja ho ha fet Toyotomi Hideyoshi, és a dir, la cort va passar uns segles durant tot aquest temps de guerres i tal, amb el que financierament estaven tocadíssims, no? Llavors el que van fer els Tokugawa és, vale, no, a partir d'ara no els hi faltarà de res, tampoc viuran amb uns luxes desmesurats com a l'antiguitat, però els tindrem contents, i els cortesans igual. I al final la cort, doncs si ells no s'encarreguen de governar, però tenen diners i poden dedicar-se a fer els seus concursos de poesia i les seves coses, doncs m'és igual, no? Millor, no m'he de preocupar per coses administratives i tal. Mantenir l'estabilitat. Correcte. Perquè al final, qui mana? Mana el shogun, està clar. Però el shogun està investit per l'emperador. I l'emperador és el que es suposa que ve dels déus, etc. És el que té la legitimitat divina, no? Allò de, no sé què, per la gràcia de Dios, doncs ve a ser una mica el mateix. El shogun no és shogun per la gràcia de Dios. El shogun és shogun per la gràcia de l'emperador. Llavors, en algun moment de la història hi ha hagut algun emperador que ha gosat anar en contra del shogun. Doncs aquest emperador ha anat fora. L'han fet abdicar o ha tingut un accident. És a dir, qui mana de veritat és el shogun, està claríssim. Però el shogun necessita al mateix temps la legitimitat de l'emperador. Segons el teu llibre, tinc entès també que Tokugawa va dissenyar un edicte, un mandat, amb 13 articles que regulaven els aspectes d'aquesta vida dels samurais. Perquè, clar, recordem que feia un moment comentava que els samurais, clar, ja no lluitaven, no estaven en batalles, no? Aquests 13 articles que regulaven els aspectes de la vida dels samurais, en què consistien exactament? Doncs mira, els tinc aquí perquè no me'ls sé de memòria. Hi ha alguns que són com molt innocents, molt tontos, que diries com... Què passa? Per exemple, hi ha un que diu, el número 11, les persones comunes no hauran de ser portades en palanquí. Què vol dir això? El palanquí és amb el que viatjaven els daimios i tal, que és una espècie de... com una caixa amb uns mànecs i la porten entre 4 persones, una mica com si portessin un taüt o portessin un pas de Setmana Santa, però allà ficat hi anava algú, no? A la sèrie de Shogun surten alguns. Doncs bé, hi havia una d'aquestes 13 normes, una és per dir que allò és només pels samurais, que... És a dir, aquesta norma és com molt tonta. Però després tenim algunes importants. La número 3 diu els feus, els dominis, no hauran de donar refugi a fugitius i proscrits. No? Doncs allò també és una forma de control. Els daimyo no mantindran relacions socials amb gent d'altres feus, siguin de la classe samurai o no. És com per intentar que no estableixin aliances. Aliances matrimonials, vols dir? O fins i tot en relació, en general, no? D'establir... Però no parleu gaire, no? Sí, vosaltres quedeu-vos en el vostre micromón. I parleu amb nosaltres. Després, una molt important. La gestació de revoltes o conspiracions en dominis veïns hauran de ser comunicades al govern immediatament, així com l'ampliació de defenses, fortificacions o forces militars. És a dir, no només els daimyo no poden fer aquestes coses, que us estic dient en la resta d'articles, és que si tu t'enteres que el teu veí les està fent, està ampliant el castell, està ampliant les defenses, ampliar les defenses, alguna cosa prepara, no? O aquest tipus de coses, doncs ens ho has de dir. És a dir, converteix a tots els daimyo del país en una espècie d'espies. Vigila tu vecino. Exacte, de viajar el visillo, d'estar allà a la guait de què fa, i ens ho diu. Si nosaltres no ens enterem pels nostres mitjans, si tu t'enteres abans que nosaltres, ens ho has de dir. I si no, i si ens enterem que ho sabies i no ens ho has dit, doncs el càstig que li puguem aplicar al teu veí també et vindrà a tu. I quines coses més? Doncs, per exemple, tenim una que diu els daimyo hauran de presentar-se a Edo per servir al Bakufu. El 1615, quan es va establir aquest codi, només deia això. Però 20 anys després, quan aquest codi es va ampliar, aquí és on es va crear aquest sistema, dèiem, del Sankin Kotai, això de que haguessin de tenir casa i haguessin de passar temporades allà, etc. Perquè ho entenguem, el Bakufu, que segurament no tothom sap què vol dir. Sí, el Bakufu és el shogunat. El que passa que en castellà i en català diem, com és el shogun, diem shogunat, però en japonès no existeix aquesta paraula. Shogun sí, però no dona peu a shogunat, i ells parlen de Bakufu. Bakufu ve de dues paraules, maku i fu. Fu és govern, i maku és quan veiem les típiques pel·lis de samurais, veiem que els samurais estan allà lluitant al camp de batalla, però que el general, no, qui mana, no està al camp de batalla. Fa molts segles sí que hi era, però després va deixar de ser. Van ser més gestos. Està novament doncs, allà al damunt d'un turó, no? Allà assegut, i va dirigint, i està com envoltat com una espècie de tenda de campanya sense sostre, no? Així com un tancat. Allò es diu maku.
Llavors, Bakufu vol dir el govern des de la Maku. És com per deixar clar que és un govern militar. És el govern que estableix algú que és un general, no? Llavors és com se li diu en japonès al shogunat. Llavors, moltes vegades al llibre, etc, com per no estar repetint tota l'estona shogunat, doncs també utilitzes Bakufu, no? El primer cop ho expliques i ja està. I aquest article bàsicament deia el que ja ens has dit abans, no? Que era anar i tornar entre territori i la capital. Correcte. Tot aquest sistema que ja diem que és un dels més importants. De fet, quan el 1868 va haver ja la següent guerra en la que va caure el govern, un fet important va ser que el govern va haver un moment que va haver de decretar que el Sankin Kotai s'havia acabat. No? Una mica per acontentar els... Que això, perquè no ho sàpiga, era el tancament, no? Sí. De fronteres, no? Que van estar tancats, no sé si 250 anys, més o menys. Sí, més o menys, sí. 200 i alguns anys, fins al 1853, que van aparèixer per allà als Estats Units, ja en un context, no, de colonialisme, és a dir, ja han passat totes les guerres de l'opi entre els britànics i els xinesos, el món occidental vol omplir mercats, perquè amb la revolució industrial fabrica coses i vol que la gent les compri, llavors obrir mercats com la Xina o com el Japó és molt interessant, i allò de tenir un país allà amb un munt de milions de persones tancat i que no volen saber del resta del món, doncs no els hi sembla bé, i llavors apareixen allà als Estats Units amb 4 vaixells de guerra, de vapor, amb canons, i els hi diuen, nanos, o us obriu o us obrim, no? I clar, el Japó, com que a través de Dejima, ja ho hem dit abans, no? Aquest contacte amb els holandesos, en part, ells no el tenen tant els japonesos pel tema del comerç. Un vaixell a l'any tampoc és un comerç gaire significatiu, però aquells holandesos que venen cada any, una de les coses que han de fer és, igual que els daimyo, han d'anar a Edo i allà s'entrevisten amb oficials del shogunat i els expliquen què està passant al món. Llavors, al Japó, quan apareixen per allà els occidentals amb els vaixells de guerra, 1853, ells saben perfectament el que han fet aquells vaixells de guerra, dels britànics, però és igual, aquells vaixells de guerra a la Xina, 10 anys o 15 anys abans. Ells saben el que ha passat, no? I llavors és com, vale, ja tenim aquí el problema. Els xinesos s'hi han intentat resistir i els hi han passat per sobre. El que va fer Anglaterra amb la Xina en aquella època és al·lucinant. Als xinesos els ha passat això. Potser haurien de triar de provar una altra cosa diferent, no? I llavors el Japó el que fa és... Vale, s'està jugant una partida aquí a nivell mundial de ser modern. I ser modern consisteix, no, doncs allò que ens diuen els valors de la il·lustració, no? Industrialització, mercat, govern parlamentari, llibertat de premsa, llibertat de religió, tot aquest tipus de coses, doncs ells van ser, bueno, doncs anem a implementar-ho. I això acabaria tenint conseqüències doncs, molt grans, perquè arriba un moment en què el Japó, amb ells, les potències occidentals, els hi posen uns tractats desiguals amb els que el Japó surt perdent, els típics tractats que havien fet a la Xina i a gran part del món, no diguem ja Àfrica, i llavors el Japó, un cop que ja es modernitza i ho té tot igual que ells, és com, vale, ja sóc un de vosaltres, traieu-me aquests tractes, no? I al final ho acaben fent, però el Japó se n'adona d'una cosa, hi ha un moment que diuen, però si ja som com ells i encara no ens tracten com ells, ho hem fet tot. Què passa aquí, no? Tenim carreteres, tenim no sé què ens falta? Ai, espera, tots ells tenen colònies, tots ells són imperis. I és quan el Japó comença, conquereix Hokkaido, que avui en dia és tant Japó com Tòquio, conquereix les Ryukyu, Okinawa i companyia, que també és tant japonès com Tòquio, però conquereix moltes altres coses que avui en dia ja no són Japó, no? I és quan s'annexiona Corea, i això ens porta al final fins a la Segona Guerra Mundial. Que sempre que explico això he d'insistir molt amb el fet de que no estic justificant, ni molt menys, tot el que va fer el Japó a la Segona Guerra Mundial, però sí va haver molts moments amb què el Japó va haver de triar. I el van obligar a triar. Va triar malament? Des del meu punt de vista, sí. Però el van obligar a triar. És a dir, ells van ser com o trepitgem o ens trepitgen. I ells van decidir trepitjar i a més van trepitjar amb molta més força, podríem dir. I tornant als 13 articles de Tokugawa, no? Hi havia algun més que et cridés l'atenció, que diguessis aquest potser també era interessant? No, més o menys aquests són els més... Els matrimonis entre daimyo i persones poderoses o de rellevància no hauran de ser organitzats de manera privada. És més o menys el que hem anat dient. És un control total de relacions socials entre famílies de samurais i territoris. Però al final tot està enfocat a lo mateix. Està enfocat a intentar que res es mogui, intentar que qualsevol canvi l'he de supervisar jo, tu no pots fer res. Tot aquest tipus de coses són les que estaven més controlades. Això, lògicament, es va anar relaxant una miqueta. A partir, sobretot, de 1720, que hi va haver un canvi de shogun amb el vuitè, Yoshimune,
va implementar ja com alguns canvis de dir, bueno, ha passat ja més d'un segle, no passa res, anem a relaxar-nos una miqueta, no? I, per exemple, va permetre que a Dejima els holandesos poguessin començar amb llibres. Bíblies no. Tot el que és Bíblia continuava estant prohibit. Llibres que no bíblies. Sí, llibres, per exemple, van entrar en aquell moment molts llibres de medicina, d'anatomia, etc. Per què? Perquè a la base de Dejima hi havia un metge, lògicament, i aquell metge portava els seus manuals d'anatomia, etc. Llavors va començar, els llibres van poder ser intercanviats o venuts, i és quan al Japó va començar a entrar, per exemple, la medicina moderna. I fins i tot avui en dia la majoria de temes mèdics en japonès són unes paraules molt rares, que no semblen quasi japoneses, perquè és que són transcripcions al japonès de l'alemany. Perquè la majoria, els metges holandesos, la majoria de manuals que tenien d'anatomia, etc., eren alemanys, i llavors els japonesos van transcriure una mica i no se m'acudeixen dos idiomes amb una fonètica més diferent que l'alemany i el japonès. Llavors van adaptar aquest tipus de paraules. Van començar a entrar una sèrie de coneixements que va donar lloc a uns estudis, que eren els Rangaku, que són els estudis holandesos. Hi havia gent que es dedicava a anar a una escola i a estudiar holandès, que ells pensaven, durant 2 segles van pensar que era l'idioma una mica d'Occident, no? Holandès, temes de medicina, temes d'artilleria i armament, etc. Així que va desenvolupar aquest contacte, no? I al mateix temps a Europa també van arribar moltes coses, molts coneixements japonesos. Es va saber aquí temes d'acupuntura, es van conèixer els bonsais, es van conèixer la història dels 47 Ronin, i moltes plantes i molts arbres que tenim avui en dia a Europa, si mires el seu nom científic, no?, et trobes que es diuen el típic nom aquell en llatí que tenen les plantes i els animals, no? Doncs hi ha moltíssimes plantes que tenim aquí que es diuen el que sigui japònica. I tu diries, però si aquest arbre l'he vist jo al poble del meu pare des de fa... Bueno, però en algun moment, entre principis del segle XVII i mitjans del XIX, algun d'aquests metges holandesos, perquè la majoria eren també aficionats a la botànica, a la fauna, etc., doncs molts es van portar llavors. Clar, era fàcil, no? És un contraband bastant fàcil, no? Portar-te llavors de flors a les butxaques o a les maletes on fos, i van introduir molts d'aquestes flors, d'aquests arbres, els van introduir a Europa a través d'Holanda i des d'allà es van disseminar, i potser arbres que tenim des de fa 200 anys, que ens semblen molt d'aquí, si mirem el seu nom científic, jo em vaig adonar mirant el Bricomania. A Bricomania, quan tenia la secció aquella de plantes, no? I l'Íñigo aquell... Ho vas llegir allà a l'etiqueta. Ell sempre deia el nom, no? Vamos a poner el sustrato, que li posava sustrato a tot, vamos a poner el sustrato, no sé què, i llavors deia el nom de la flor, i llavors deia el nom científic, no? I era com una japònica, i era com, ostres, tio, pues si la meitat de coses que parles són japònica. I temps després vaig saber, no?, que venia d'aquí, de Dejima. Tornant al marc ideològic de Tokugawa, al principi comentaves el neoconfucianisme, no? Que, aviam corregeixes, no? Però tinc entès que aquesta ideologia és... Ara em vindré molt amunt, però tu em corregeixes. Per resumir-la molt, seria aquella ideologia que diu que una persona simplement ha d'acceptar el lloc que li ha tocat dins la societat, no? És a dir, que si t'ha tocat pagès, doncs tota la vida seràs pagès. Si ets fill d'un artesà, doncs tota la vida artesà. Com va influir aquest tipus de pensament en les polítiques i pràctiques socials de Tokugawa? Bueno, primer és que els Tokugawa van veure que aquest tipus d'ideologia amb ells els hi anava de conya. És a dir, una ideologia que diu que si tu ets pobre, doncs és perquè t'ha tocat i no has d'intentar deixar de ser-ho, doncs lògicament per qui mana. Bueno, jo és que no tinc més remei que manar, no? Perquè he nascut fill de Tokugawa, llavors què he de fer, no? Ells, i a més es suposa que és un ordre natural, no és un ordre social construït, sinó és com si... és que a mi no m'agrada. Bueno, és com si no t'agradés... Les coses són així. Clar, és com si no t'agradés la llei de la gravetat. O sigui, pot no agradar-te, però és impepinable, no? Doncs la idea era una mica vendre una mica tot aquest sistema. I per això ho van potenciar, i per això els neoconfucians, els intel·lectuals neoconfucians, com que al mateix temps ells estaven molt ben tractats pel govern, doncs també anaven investigant i anaven escrivint en funció d'allò, no? Quan la gent va començar a dir, en èpoques d'embrunes, per exemple, la gent va començar a dir, ostres, i per què m'he de morir jo de gana mentre els samurais estan anant al teatre i estan cobrant, no? Si a més, no se suposa que cadascú ha de tenir el paper que li toca a la societat, doncs els guerrers quin paper tenen si no hi ha guerres? Doncs llavors va ser quan tota la intel·lectualitat neoconfuciana va dissenyar tot el tema de que no, els samurais ara mateix el seu paper no és les guerres perquè no n'hi ha. El seu paper és ser un model de virtuts neoconfucianes pel reste de la societat. I han de ser lleials, i han de ser obedients, i fixeu-vos amb ells, no? Aquest tipus d'obediència, que és una altra cosa que té el neoconfucianisme. Si ets una dona,
li has de tenir obediència, primer al teu pare, després al teu marit i després als teus fills. Si ets un súbdit, li has de tenir obediència doncs al teu daimyo, etc. És aquest tipus de lleialtat. Clar, perquè tinc entès que els samurais al final van desenvolupar una cultura centrada en la filosofia, el saber clàssic, perquè clar, no lluitaven, no? Llavors, com incorporant els valors militars en el que va donar com a resultat el que s'anomena Bushido, pot ser? Correcte, sí, aquest famós codi de l'honor samurai, que es suposa que és mil·lenari, etc. Doncs no, aquest codi se'l van inventar mitges entre els intel·lectuals neoconfucians i els samurais d'aquella època en la que no hi havia guerres. És a dir, els samurais de 500 anys abans, que estaven al camp de batalla lluitant, aquells ni codi de l'honor... De Bushido, res, aquí a matar i a tallar caps. Res de res, tallar caps... I sobretot que em comptin els caps que he tallat. Exacte, perquè em donin el... per cobrar diners. I les guerres són per conquerir més territori, per tenir més territori i poder cobrar més impostos, o per defensar-te del daimyo veí que vol conquerir el teu. Allà no hi havia ni ètica ni hi havia res. Sempre ho dic, el més semblant, o l'única cosa semblant que coneixien aquells samurais, semblant a l'honor, era la reputació. Però la reputació i l'honor són diferents. La reputació ja s'entenia com victòries en batalles, no com havies aconseguit aquella victòria. Sempre poso un símil que no m'agrada perquè és un símil futbolero i jo no sóc gens futbolero, però era una forma de pensar resultadista. L'important és que hem guanyat el partit. Hòstia, sí, però l'heu guanyat al darrer minut amb un penalti que no era i al xutar t'has mig caigut, i ha tocat el poste i ha entrat... És igual, hem guanyat, no? Doncs això era igual. Que hem guanyat la batalla. Hòstia, sí, però per guanyar-la heu arrasat 3 pobles i heu assassinat nens i no sé què. Hem guanyat la batalla. Llavors era això, reputació, no honor. D'altra banda, seguint l'exemple dels samurais, tinc entès que els habitants de les ciutats, que els deien chonin, aspiraven com a adquirir en la pràctica del comerç les qualitats aquestes com dels samurais, que era, no sé, diligència, honestedat, honor, lleialtat, no? Com va passar aquesta relació? És a dir, què es van com inspirant el seu comportament per aplicar-ho a les seves feines de... Bueno, és que se suposava que era el que havien de fer. És a dir, en el moment en el que els samurais s'han de comportar així, en teoria, perquè després estaven tota la tarda en un barri de prostíbul emborratxant-se i anant al teatre, no? Però es suposava que s'havien de comportar d'aquella manera. Recordem que ho fan, en teoria, perquè han de servir de model a la resta de la societat. Llavors, ells es comporten així, el que s'espera és que els artesans, els comerciants, etc., es comportin així. De fet, quan el Japó, després de la Segona Guerra Mundial, va tenir el boom de creixement econòmic, etc., i ràpidament va passar de ser un país assolat per la guerra a ser la segona economia mundial, també el que es venia és que s'havia aconseguit perquè els oficinistes i els treballadors es comportaven com samurais. No? Sí, jo t'ho anava a dir, perquè recordo, o sigui, ja fa molts anys vaig anar al Japó i bueno, això és molt llarg d'explicar, però vaig acabar en una empresa japonesa fent una entrevista com estic fent amb tu, però amb treballadors d'allà, no? I una de les preguntes que tenia era si aquests codis de conducta d'alguna manera tan estrictes tinc la sensació que estan molt lligats a les grans empreses japoneses, també, a dia d'avui. Estan bastant lligats a la societat japonesa en general. Clar, hem de pensar que durant 250 anys, i a més 250 anys bastant recents, clar, pot semblar que no, però jo que em dedico al segle XVI, doncs per mi el segle XIX és molt recent. Durant 250 anys el Japó va estar tancat a influències exteriors i va estar potenciant-se aquest tipus de pensament neoconfucionista. Llavors, això, lògicament, deixa un pozo, diguéssim, mental i social molt important. Llavors, el Japó per exemple, continua sent un país bastant masclista. Doncs en part ve per això, per aquesta submissió que se suposa que la dona ha de ser obedient al marit, etc., no? I el treballador ha de ser obedient a l'empresa, etc. Llavors, això està encara molt ficat a l'ADN, podríem dir, de la societat japonesa, per les coses bones i per les coses dolentes, com el tema del masclisme. Abans comentaves que entre 1603 i 1867, aproximadament, uns 15 dirigents Tokugawa no, van controlar... Sí, va haver 15 shogun Tokugawa. Des de Ieyasu, al 1603, fins a Yoshinobu, que va ser el darrer de tots. Que la pregunta és evident. Per què van acabar perdent el control del país? Com? Bueno, va ser una... Primer, al final tot s'ha d'acabar, no? I els va durar 250 anys, amb la qual està molt bé. Però, clar, al final es van anar encadenant una mica crisis internes i externes, no? Temporades de males collites que porten allò famines, no?
diferents zones. Tenim els Tosama, que cada cop estan més emprenyats perquè no poden accedir a llocs de poder, etc. Tenim una decadència del sistema amb el que el shogun cada cop més pinta menys i llavors qui mana és una espècie de consell dels Tairo, no? Els ancians una mica controlen el tema, es va difuminant. Qui són els Tairo, perdó? Bueno, són una espècie de consellers que cada cop van tenint més poder i al final el shogun acaba sent una mica un titella i qui controla el tema són ells, no? Es despersonalitza tota la figura del shogun. I quan allò estava ja bullint al Japó, doncs llavors arriben als Estats Units, no? I canvien una mica tot el paradigma i ho aprofiten tots aquells descontents amb el govern, ho aprofiten per fer saltar el govern pels aires, aprofiten per posar l'emperador de la seva part, no? Dient que ells no volen manar ells, que ells volen que torni a manar l'emperador com ho feia a l'antiguitat quan tot anava molt millor, no? Primer, a l'antiguitat l'emperador tampoc manava i segon, les coses tampoc anaven molt millor. Però bueno, és la idea que ells volen, no? Que ells estan usurpant el poder que li pertoca a l'emperador, que es descendeix dels déus, etc. No? Al final què passa? Doncs que fan una guerra, treuen d'allà el govern i llavors manen aquests que han fet la guerra, però diuen que ho fan en nom de l'emperador. I és allò que es coneix com la restauració Meiji, perquè es restaura el poder a l'emperador, però que realment és una mentida perquè no es restaura. Es posa l'emperador, que es suposa que ara és qui mana, un govern imperial, etc. Tot és imperial, però qui mana són un grup de samurais que són els que han fet la guerra, que són els Tosama, no? La gent de Satsuma, la gent de Tosa, la gent de Choshu. Els apastats. Els apastats, és el moment que diuen i si tu mires avui en dia els principals polítics que governen el Japó i mires els seus cognoms i mires les seves famílies d'on són, sí, la majoria ara mateix seran de Tòquio, etc, però tu mires on eren els seus avis i són tots de Satsuma, de Choshu, de Tosa. És a dir, es van aconseguir fer amb el control... Dels Tosama. Sí, es van aconseguir fer amb el control del país i encara el tenen. El van apartar del govern, a Tokugawa, l'últim? A Yoshinobu, has dit? Sí. O li van tallar el cap? No, va continuar vivint. De fet, va viure fins al 1913. Ara fa 2 mesos i mig vaig estar a la seva tomba, que està allà a Tòquio, molt a prop del Museu Nacional de Tòquio. De fet, tinc un vídeo al canal sobre el museu i com que vaig passar per allà vaig gravar també i ho tinc allà. I no, ell va morir. El que passa que ell va haver un moment que va voler negociar amb aquesta gent i cedir i dir, vale, desfem el govern i tal, cap problema, però ell la condició que ficava és que volia que els Tokugawa continuessin estant al govern, ja no els únics, no? Però si es forma un govern de diferents senyors, els Tokugawa encara haurien d'estar aquí, i volia que les terres, els dominis que pertanyien als Tokugawa, que eren tranquil·lament una 5a part o una 6a part del país... Havien tingut prou temps per acumular... Clar. Doncs volia mantenir-ho i tal. Què va passar? Que aquella proposta, si l'arriba a fer un any abans, els revoltats li compren. Però en aquell moment que la va dir ja era massa tard, ja estaven tots ja molt engorilats i van dir no, fora. I llavors van fer la guerra Boshin, el govern es va rendir, van capitular i llavors els Tokugawa continuen existint, encara hi ha els descendents, i no viuen malament, però van quedar completament apartats de tot. Ara és quan potser se me'n va una mica la olla i em passo de frenada. Però imagina que tu fossis Tokugawa Ieyasu i tinguessis una màquina del temps i sapiguessis, pels motius que acabes d'explicar, que perdries el control del país, no? Les teves futures generacions. Amb aquest coneixement, quines noves polítiques hauries dissenyat per evitar-ho? Hosti, jo soc bo estudiant polítiques, però dissenyant-les no tant. Jo potser hauria... És arriscat, però jo... Pren el teu temps, et pots fer un... Si vols veure't el Vitercast una mica... No, ja no em queda. No ho sé, jo potser hauria obert el país abans, és a dir, sabent que després t'obligarien a obrir-lo, l'hauria obert abans... Clar, això és fer trampa, perquè lògicament sé el que va passar. L'hauria obert jo abans i hauria començat... Pot sonar lleig, Hauria començat a conquerir altres territoris abans de quan ho va fer el Japó, però ho hauria fet, crec, millor. És a dir... Colònies, vols dir? Hauria anat incorporant territoris, no conquerint-los i aixafant-los i fent totes les bestieses que els hi van fer. Bestieses que són molt comparables a les que van fer els britànics a la Xina, etc. Però bueno, les del Japó tenen pitjor premsa. Hauria començat a fer de potència volent jo, és a dir, no sent obligat.
i llavors ho hauria començat a fer. És a dir, ells venien la idea, molt bonica i molt bucòlica, que el que estaven fent era alliberar l'Àsia Oriental de la tirania de les potències occidentals. Clar, el que no deien era que era per establir una tirania igual o pitjor que era la seva. Llavors, aquella idea tan bonica i tan bucòlica, no?, de la unió dels pobles asiàtics i tal, doncs jo hauria intentat fer-la, de veritat, no només en la propaganda, sinó... però vaja, no sé. Els historiadors en teoria tenim prohibit fer història-ficció, no?, fer aquest per això t'ho preguntava, tenia curiositat per veure el Shogun Jonathan que hauria fet aquí. Però ens agrada molt fer-ho. No s'ha de fer, però ens agrada fer-ho. Sí, alguna cosa així. No m'ho havia plantejat mai. Jonathan, moltes gràcies per aquesta conversa i per compartir el teu coneixement i opinió a Dissenyo Japón. Com sempre, és un plaer parlar amb tu. Crec que totes les persones que ens escolten hem après molt sobre com dissenyar un sistema social estable, encara que a un cert cost, esclar, i espero que els oients existents del Sakura Matsuri de Sabadell avui hagin desenvolupat, ja podríem dir, certa curiositat per aprendre sobre aquest tema i, per què no dir-ho, per adquirir potser el teu llibre d'història de los samurais, que realment és superlleuger i agradable a llegir. De fet, deixa'm fer la falca publicitària. Aquest és de l'Aliança. Originalment va sortir amb Satori i ara dintre de poc, de fet fins la setmana vinent no ho puc dir, però sortirà la tercera edició amb Satori i hem aprofitat i hem fet un canvi, hem fet un nou epíleg parlant del Bushido. Sí, hem fet un nou epíleg parlant del Bushido, més desenvolupat. Conté un pròleg escrit per Carlos Martínez Xou, que és un membre de la Real Acadèmia de la Història, i m'ha fet un pròleg excel·lent, més imatges, o sigui, hem renovat una miqueta, i per altra banda, al setembre, i això sí que no és primícia, ja ho porto dient temps, al setembre sortirà en català, que és una cosa de la que porto al darrere molt temps. Doncs bé, jo el tindré ja a les mans d'aquí un mes, però sortirà al setembre. Llavors serà Història dels samurais, no hem canviat gaire el títol, només l'hem traduït en català i tinc moltes ganes de que estigui. Doncs moltíssimes gràcies, Jonathan. Espero que podem col·laborar més en el futur i que disfruteu... Si importes més Flittercast, segur. Bueno, ara et puc donar a les webs Ginger Ale, si vols te la portes cap a casa, d'acord? Que passeu un gran dia, tots vosaltres els oients que ens esteu escoltant, i aneu a votar si no heu anat a votar, i si no, doncs no voteu. Exacte. Que vagi molt bé. Moltes gràcies. Hòstia, la de pol·len que hi ha, se m'ha quedat la pantalla, tio. Hi ha molt de pol·len, sí. Les opinions expressades en aquest podcast són responsabilitat exclusiva dels participants que les emeten i no necessàriament representen el pensament ni la línia editorial de Dissenyo Japón.